El vídeo Xarxa Natura 2000, naturalment accessible, ens explica què és aquesta iniciativa. A banda de la veu narradora, hi ha un seguit d'imatges i vídeos que il·lustren el relat. Aquestes imatges seran audiodescrites modificant el temps original de la peça, per tal de poder oferir una millor claredat de la informació. Benvinguts, benvingudes. Avui teniu l'oportunitat de descobrir un espai singular i únic, un espai de la xarxa Natura 2000. Seqüència d'imatges de diferents espècies de fauna i flora en el següent ordre. Aus, mamífers, flors, rèptils, insectes, amfibis i aràcnids. Però, què és la xarxa Natura 2000? I per què es crea? Tot comença amb la biodiversitat i el patrimoni natural. Entenem la diversitat biològica o biodiversitat com la varietat d'éssers vius que habiten el planeta, els diferents nivells d'organització biològica, plantes, animals, fongs, microorganismes i la seva variabilitat genètica respectiva, així com els complexos ecològics dels que en formen part. Conseqüències de l'explotació dels recursos naturals. Tala d'arbres, grans edificacions en paisatges i extracció minera en superfícies naturals. Però tot i la gran diversitat d'espècies, hàbitats i complexos ecològics que trobem a la Terra, avui en dia molts d'aquests es troben en una situació alarmant, en perill d'extinció o fins i tot ja desaparegudes. I en molts casos és degut als processos directament lligats al nostre ús dels recursos del planeta. I com podem garantir la conservació de tot aquest patrimoni natural? Europa acull una diversitat natural única, amb zones d'alta biodiversitat reconegudes a escala mundial, com ara la Mediterrània. Tot i això, la pèrdua de diversitat biològica s'ha accelerat a nivells sense precedents, com passa també en altres parts del món. S'ha estimat que un 42% dels mamífers europeus, un 15% de les aus i el 45% de les papallones i els rèptils es troben en risc d'extinció. Dos exemples d'espècies en perill d'extinció, com la tortuga mediterrània i el cap d'olla, de la família dels dofins. Ja des dels anys 70 del segle passat, la Unió Europea va assumir un compromís amb el medi ambient a través de diversos instruments, i un d'ells va ser la xarxa Natura 2000, creada l'any 1992. Aquesta és la xarxa més gran d'espais naturals protegits del món i fou designada amb l'objectiu de conservar tota la biodiversitat d'Europa. Per aconseguir-ho, cada estat membre ha hagut de designar els seus espais Natura 2000. Així, la xarxa Natura 2000 conforma un sistema d'àrees protegides declarades per tal de garantir la conservació de les espècies i els hàbitats d'Europa. Aquesta xarxa ofereix refugi a les espècies i els hàbitats més valuosos i amenaçats d'Europa que figuren tant a la Directiva d'Aus com a la Directiva d'Hàbitats i s'estén pels 27 països de la Unió Europea, tant a escala terrestre com marina. La xarxa Natura 2000 no només busca conservar la biodiversitat, sinó també fer-la compatible amb l'activitat humana. Boscos, prats costaners, aiguamolls, platges i estepes amb plafons informatius, d'àmbit local, estatal i europeu, sobre la biodiversitat i les normes d'ús de la zona. Com és la xarxa Natura 2000 d'Europa? Actualment, a tota Europa conformen la xarxa Natura 2000 més de 27.000 espais naturals, amb una superfície de més d'un milió de quilòmetres quadrats d'alt valor ecològic, que abasta més del 18% de la superfície terrestre de la Unió Europea i més del 8% del seu territori marí. Altres espais naturals del nostre territori són l'interior d'un observatori d'aus als aiguamolls de l'Empordà, a la vora d'un riu, un prat amb gespa verda de l'Alt Pirineu, immensos penya-segats de la zona de Menorca i grans muntanyes nevades dels Pirineus.
A causa de la seva ubicació geogràfica i la seva latitud, així com la seva extensió, és el sisè país de la Unió Europea en superfície i la gran varietat de relleus, hàbitats, ecosistemes i biomes que s'hi troben, Espanya és el país de la Unió Europea que té una major biodiversitat. Això vol dir que al seu territori podem trobar moltes més espècies d'éssers vius i processos ecològics que qualsevol altre territori europeu. Per tant, la conservació del patrimoni natural és de vital importància per a la conservació del patrimoni natural europeu. Una papallona Apollo, de color grisenc, amb dos ocells vermells característics per ala. Una salamandra, de color negre viscós, amb taques groc llampant. Una perdiu amb plomatge marronós i el cap castany rogenc. Una marmota d'aspecte rabassut. Quatre dofins comuns nedant a prop la superfície marina i una orquídia de tres fulles rosades amb un sortint voluminós que imita la forma d'un insecte com a mostra de la biodiversitat d'Europa. A Catalunya, amb una situació privilegiada quant a latitud i un rang altitudinal que va del nivell del mar a cims de 3.000 metres d'altitud, integren la xarxa Natura 2000 una àmplia varietat d'ecosistemes, muntanya mediterrània, ambients semiàrids, prats i landes, zones humides, aiguamolls, boscos caducifolis, espais marins. Altres exemples d'animals i plantes autòctons de la zona. Els espais Natura 2000 ocupen prop d'un 30% de l'àmbit terrestre i prop d'un 10% del marí. Aquests espais, inclosos a la xarxa Natura 2000, són representatius de l'àmplia varietat d'ambients i formacions presents a Catalunya i actualment, des del desembre del 2019, hi ha declarats 117 espais, 115 com a CEC, Zona d'Especial Conservació, i 73 com CEPA, Zona d'Especial Protecció per a les Aus. Alguns són les dues coses a la vegada. Quins són els reptes? La xarxa Natura 2000 juga un paper crucial en la protecció de la biodiversitat d'Europa, però, a més, és garantia de salut, qualitat de vida i benestar social. Persones fent diferents activitats esportives en aquests espais naturals. Els espais Natura 2000 proporcionen un ampli ventall de beneficis i serveis ambientals o ecosistèmics per a la societat, com a la retenció i la depuració de l'aigua, un fre a l'erosió, ser embornals del CO2, ser hàbitats per a espècies beneficioses, com les pol·linitzadores, beneficis paisatgístics, recreatius, de salut. I, per tant, la xarxa Natura 2000, ben gestionada, pot ser i ha de ser una font d'oportunitats per a la mateixa natura, per a la nostra salut i pel desenvolupament econòmic i d'ocupació. Tanmateix, un dels principals inconvenients amb el que s'ha trobat aquesta figura de protecció ha estat el gran desconeixement que hi ha sobre la seva implantació al territori. Molts d'aquests espais es coneixen poc, cosa que els fa invisibles per a la societat en general. Una altra gran dificultat ha estat la falta de comprensió per part de la societat, i és que, malgrat tot l'esforç per a la seva designació, una part de la ciutadania considera que la seva designació es va fer sense tenir en compte la seva opinió. Finalment, la tercera trava que s'enfronta a la xarxa Natura 2000 és el seu manteniment i l'aplicació de les mesures de conservació per tal de mantenir en bon estat els seus hàbitats i espècies. Per assegurar la seva efectivitat i continuïtat, així com el nostre benestar, cal afrontar totes aquestes dificultats difonent, mesurant i creant coneixement i gestionant els espais i les espècies, fent compatible el desenvolupament de la societat amb la seva preservació. Paisatges dels diferents ecosistemes de la nostra regió. I ara què? Com veus, tu hi pots fer molt. Visita l'espai amb tots els teus sentits. Descobreix el que conserva i emporta't aquesta experiència per compartir-la, perquè també depèn de tu que puguem continuar gaudint de la nostra natura.